Aquest cartell de l'estudiant Joana Delgado serà l'imatge de la Fira de Sant Isidre i la mostra d'entitats d'aquest any. Així ho ha decidit un jurat format per representants de diferents sectors de la ciutat en una tria entre més d'una vintena d'obres realitzades per nois i noies de l'Institut Mestres. Hem tingut que votar, no, no ha sigut per consens i jo crec que això és una bona senyal, perquè vol dir que hi ha hagut molts cartells amb molt de valor, amb moltes possibilitats, moltes maneres diferents d'interpretar la fira, que era el que també volíem, i jo crec que ha sigut una experiència per nosaltres molt interessant i que ha motivat també els alumnes i les alumnes a fer aquest, aquests cartells que, que d'alguna manera jo crec que representen molt bé la nostra fira. La veritat és que no m'ho esperava. Jo em vaig guiar per les aportacions de la meva professora, de que m'apoyés amb la meva qualitat, per dir-ho d'una forma, per les coses a mà, i bé, estic molt contenta i agraïda a tothom. La guanyadora del concurs aconsegueix com a premi un xec en compres als establiments de xarxa comercial, valorat en 250 euros, i els dos finalistes, obra d'en Víctor Serrano i en Facundo Manocchio, podran participar de forma gratuïta en un taller dels equipaments culturals de proximitat.